Pues mira, jo ho sé que et vas enfadar, però escolta, si vols en farem una altra. I aquesta vegada la farem al teu gust. I llavors marxaràs. Ai, naturalment. Però primer vull convèncer Prudenci perquè vingui amb mi. Ai, no, això sí que no. Ai, no. Ai, que no. No ho facis, això. Ai, pobra Prudenci. Ara que començava a respirar. No sé què entens tu per respirar, perquè el que és aquí està a mig mort. Ho veus? Això només venim de visita. Però figura't tu, si te l'emportes. Adéu per sempre. Adéu per sempre. Ai, que jo no el vull matar. Doncs que... Doncs revifar-lo una mica, perquè el pobre s'ha quedat... Això demostra que t'estimava. A mi? Vols dir que t'ho volies? Oh, fins ara ni m'ho creia, però després de les teves visites... Que jo he arribat aquest dia, Sí, per vosaltres. Però i les visites que tu li has fet a mi quan nosaltres no hi érem? Oh, que vergonya! Escolta, noia, això no m'havies dit mai, però no m'havies pagat mai, Doncs no tornis a repetir el que has dit. Saps que per estar morta tens molta força? Mira, vés a veure el teu germà i digue-li que surti i aviam si ens entenem que porto pressa. Així estàs decidida. No et fa pena el pobre. Esclar, perquè em fa pena. Per això vull que vingui amb mi. Mira, jo quan penso una cosa, doncs... Va, feta. Sí, no, però que ens ho vas demostrar. Quan? Quan també vas fer... Plaf.